Jo crec que és una fita molt important, les noves obres que estan executant-se ja en el Lluís Vives, perquè pensem que va millorar molt el que és la docència i el que és les instal·lacions del propi edifici per deixar-lo ja adaptat al segle XXI. És el canvi de les finestres molt important per a també l'eficiència energètica i poder mantenir una temperatura adient per a poder fer les classes, i també els banys que estan des de que es va construir el col·legi, poder canviar-los i també modernitzar-los i habilitar-los per a totes les xiquetes i xiquets del centre em pareix una gran fita per a aquest centre com el Lluís Vives. I també aprofitant que estem treballant i seguim treballant també enmig d'aquesta Covid, perquè els centres hem de posar-los al segle XXI, com dèiem abans, i també podem anunciar que el CEIP La Solana també s'ha publicat el que és la publicació de les obres per a poder també, en la major brevetat possible, i aprofitant que els xiquets i xiquetes no estan a les aules, poder ja començar també les obres en la CEIP La Solana. Estem en un seguit d'obres, estem fent obres en el Vallblanca, en el Lluís Vives, i pròximament anem a començar també les de Diputació de La Solana. Així que molt contents per poder començar i poder posar les instal·lacions públiques d'Ontinyent en el lloc que es mereixen. Està genial, perquè ara tindrem finestres noves, tindrem persianes noves, tindrem els banys nous i tot. Pense que serà important i per als alumnes i per a nosaltres.